La història és molt graciosa perquè tenia un nano fent pràctiques i ens van venir a buscar perquè necessitaven un entrenador. I aquest nano pues, volia treballar amb nens d'inclusió i volia que portés un equip aquí. Total, que van a entrenar fora, aquí a Montjuïc, a la bàscula, va estar amb ells 2 anys i els nanos eren molt curiosos, només preguntaven però a quin club estàs, volem saber del teu club, i al setembre els tenia aquí. I des de la temporada 2011-2012 que els tinc aquí i encantats de la vida. Fem entrenos dinàmics en els quals ells, en el que ells participessin activament i que fossin els protagonistes d'aquesta història. S'ho passen bé a l'hora que aprenen un esport, que és el futbol sala, i intentem integrar els conceptes del futbol sala adaptat a les seves necessitats, que bàsicament són les mateixes que nosaltres, però amb diferències de, bueno, de mobilitat o en alguns casos de raonaments, però bàsicament fem un entreno normal per qualsevol equip, és el mateix entreno que del terra que fem amb ells. Y lo importante del deporte este es estar bien físicamente, y bueno, sentirte útil, ¿no? En el sentido y hacer deporte, que lo que dicen, que lo mejor estar sano, ¿no? Bueno, es que es una forma de pasarlo bien, conocer a gente y todo eso. Y hace un poco de gasta un poco de energía. Pues que en caso me agrada molt. Al equipo me dijeron que venga cap aquí porque me lo pasaría muy bien, que el otro sitio que estaba muy mal hecho la cosa. Y desde que me han venido aquí, pues la maestra me dijo que venga aquí, que me lo pasaría muy bien. Y llega al día de hoy, de un viernes, y poder sacar todo lo que tenemos ahí en el cuerpo, desgastar el cuerpo que hemos estado ahí toda la semana y que no hemos podido hacer nada. Y entonces disfrutar del deporte que estamos haciendo aquí en el Terra. Y el Terra Negra me gusta mucho. Es un buen equipo, juegan bien y me enseñan un montón de trucos. Y aparte aquí, como todos somos una familia, y estoy muy orgulloso con este club. Prioricem l'activitat física, la il·lusió d'ells, la felicitat seva i la nostra. Nosaltres aprenem a la mateixa vegada que aprenen ells, perquè ens ensenyen valors, ens ensenyen humilitat, ens ensenyen esforç, i bàsicament són els valors del Terra Negra, són el valor del nostre club. Hem après molt d'ells, ens hem posat al dia de totes les coses que hi ha inclusives. Sobretot els agrada molt quan fem la presentació de tots els equips, perquè és quan es relacionen amb ells. Ara recentment hem guanyat un premi de l'esport inclusiu a Catalunya, i a aquests nanos els he portat a Itàlia també, o sigui, tot un repte per nosaltres, per ells, però molt gratificant, perquè són nanos que, la veritat, exigeixen poc i donen molt. ¿Qué somos? ¡Terra Negra! ¿Qué somos? ¡Terra Negra! ¿Qué somos? ¡Terra Negra! ¿Qué vamos a hacer?